A les Terres de Lleida, el futur comença als nostres pobles. Repoblar és garantir la nostra vida digna als nostres municipis. Hem de procurar que la gent que vingui al nostre territori tingui un futur ple d'il·lusió, ganes de viure i arrelament al territori. Des de la Diputació de Lleida treballarem per donar vida digna als nostres municipis. Volem projectes, tindrem tècnics i opció d'habitatge, que és la qualitat de vida que volem per a les nostres persones al nostre territori. Que la Diputació ofereixi subvencions a municipis com el nostre per afrontar el repte demogràfic clarament ens dona oxigen a nosaltres, municipis petits que ens ho creiem realment. És cert que, de fet, ara la Diputació de Lleida i, en concret, el Departament de Cooperació Municipal estem parlant el mateix idioma ara mateix. Primer de tot, creure-s'ho que aquesta és una font i una via de revitalització al municipi. En el nostre cas, era una estratègia pràcticament única. Ens van reunir uns quants regidors per definir quina estratègia volíem i on volíem anar a parar. I clarament és aquí. Per tant, primer de tot, creure-s'ho i després intentar canalitzar totes les ajudes possibles que vinguin d'altres entitats supramunicipals cap a aquesta mateixa estratègia. Per tant, oferim habitatge públic de qualitat en municipis petits com el nostre. Vaig tenir la sort que després de viure un any i mig en una furgoneta, l'Ajuntament va treure a disposició de la població 9 pisos de protecció oficial. Com que complia els requisits i ja feia un temps que vivia per aquí a l'Avanç i que treballava aquí, tenia una feina estable, vaig poder optar a aquests pisos. I no només això, sinó després amb tot el que he necessitat, l'atenció de l'Ajuntament és molt propera i sempre, tant a nivell personal com amb la cooperativa, ens ajuden amb tot. Aquí l'Ajuntament, aquestes polítiques que té d'oferir habitatge públic, ens ajuden moltíssim a gent tant que venim de fora com gent d'aquí de tota la vall, que són amb els que compartim bloc, a poder trobar un habitatge digne i de qualitat i realment és d'agrair moltíssim i és un gran què. És vital perquè això ens ajuda a contractar un tècnic, un especialista que t'ajuda a lluitar contra el repte demogràfic, contra aquest despoblament. Jo crec que és vital i sense aquesta ajuda no podríem tindre aquest finançament. Amb 4 aspectes. Bàsicament, com no pot ser d'una altra manera, el tema de l'habitatge. Sense habitatge no podem atraure gent, però després també hem treballat o està treballant amb 4 àmbits més, que és el tema de la promoció econòmica, el tema de la mobilitat i el tema de la formació. Sense formació no podem atraure ni implementar aquests joves que se vulguin quedar aquí al municipi. Al final és una figura que fa de pont una mica entre l'administració i la gent que viu al municipi i aleshores la feina tracta d'una mica això, agafar diferents responsabilitats en aquestes àrees i anar-les treballant perquè puguem complir l'objectiu final, que al final és aconseguir que la gent se quedi a viure aquí al municipi o la gent que ha marxat que retorni a viure aquí a la Vall de Boí. A les alcaldesses i alcaldes que vulguin contractar un tècnic per al repte demogràfic, els diria que ho fessin sense cap dubte. Al final és una figura molt nova i és molt important perquè aporta noves idees, treballareu amb un objectiu comú i així que jo penso que és una figura indispensable. El projecte del Poble hi ha de tot neix a partir de la iniciativa del repte demogràfic. Hi ha una línia en concret que és per desenvolupar projectes i vam veure que podia encaixar perfectament, ja que el que és la botiga de poble és una de les potes que avui en dia sustenten els nostres pobles i és una de les potes que eviten que hi hagi un índex de despoblació major. El que volem és donar-li una empenta, una força a lo que són les petites botigues, els petits comerços dels nostres pobles. Són unes pantalles que disposen els comerços dels nostres municipis a mode de botiga virtual, és a dir, una pàgina web que s'ha elaborat per a oferir com a escaparate virtual tota l'oferta de productes que hi ha entre els pobles de la vora. És un paper molt important, ja que la Diputació compta amb tots els municipis de la província i impulsa activitats d'aquest estil. Aquest projecte en concret ha sigut impulsat des de la Diputació i subvencionat tant pel que fa a nivell tècnic com a nivell material. Oferir aquest portal per donar accés a tots els veïns i veïnes a productes i serveis que no només siguin del seu poble, sinó dels pobles de la vora, a part de crear una comunitat una mica més àmplia, ens dona molt més accés a productes i serveis que existeixen a la vora i que fins ara no en coneixíem. El repoblament és una qüestió que ens preocupa i ens ocupa a la Diputació de Lleida. De fet, és el tema pel qual estem treballant. Perquè, si bé és cert que el fet que les persones es quedin en un determinat territori depèn justament de la seva voluntat, també és cert que qui fa possible que això pugui tirar endavant és la feina de les institucions, de les administracions. Perquè repoblament és una paraula, però darrere seu hi ha vertebració de territori. Darrere seu hi ha la recerca del talent i que aquest talent no marxi i fins i tot que en vingui de nou. Darrere seu
també hi ha doncs, la voluntat de que aquesta gent tingui capacitat per poder-se quedar a viure, perquè pugui arrelar en aquest territori. Aquestes són les eines. Ara sol falta que ho fem possible. Les Terres de Lleida, Pirineu i Aran tenen present, però estic convençut que amb l'esforç de tot tenen també molt futur.